Vaig intentar fins al darrer moment no venir, Però, però a prop, és a prop. Perquè se sent un sorollet a la taula. Tu no. I aquí es cooperen en camí o en... Res, però, vull dir, rutinari. Tan menut. Camí té un i mig. La Mata és el que en té 4. Bon dia a tothom. Avui estem aquí per presentar la primera edició dels Premis del Temps de les Arts. Volem agrair als periodistes que estan aquí físicament i també als periodistes que ens segueixen per streaming, també als ponents que ens acompanyen i també agrair la col·laboració especial del MACBA. Avui, com vos deia, presentam els primers Premis al Temps de les Arts, una iniciativa de la revista El Temps, en la col·laboració de la Federació Llull i la xarxa Vives d'Universitats, i és per aquest motiu que avui també ens acompanyen l'Eliseu Climent, editor del Temps de les Arts, l'Ariadna Mas, directora del Temps de les Arts, el Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium Cultural, l'Anna Oliver, presidenta d'Acció Cultural del País Valencià, Josep de Luis, president de l'Obra Cultural Balear, i excusam la presència d'en Jordi Montanya, que no ha pogut ser aquí, que és el vicepresident de la xarxa Vives d'Universitats, i moltes gràcies a tots i totes per estar aquí. I també dir-vos que ens acompanya a la distància en Lluís Danés, que serà el director de l'acte de lliurament dels primers premis als Temps de les Arts, a qui saludarem més tard. Els primers premis als Temps de les Arts són uns guardons per estimular la cultura d'innovació en els territoris de parla catalana i reconèixer el talent de creadors i creadores. Crec que no fan falta, no calen moltes presentacions, però aquí tenim en Eliseu Climent i li volíem demanar en quin objectiu neixen aquests premis. Bé, això té un antecedent, aquests premis, que va ser l'any 2008, de 2008 a 2011,
que la revista El Temps va publicar Temps d'Art. Una revista en aquell moment on col·laboraven tots els grans crítics de tot el territori, molt, diguem-ne, luxosa. L'estètica la portava recordo, vaja, no importa. Satué, exactament, Enric Satué, i això va durar 4 anys. 4 anys que la molta ambició va fer que es pregueren molts diners i abandonem el projecte. Abandonem aquell projecte, però no la idea. Per això, l'any 2019, convocarem una reunió a la Tàpies, van assistir el senyor Altaió, l'Antic, Sanchis i representants ja del govern valencià, català i balear. Allà es va posar les bases, ja des d'un punt de vista no de paper, sinó d'internet, del que seria el test de les arts. El test de les arts, la primera qüestió que fèrem en aquell moment va ser canviar, el test havia nascut com a fill del temps, i en aquell moment el canviàrem i es va fer càrrec del projecte una entitat sense finalitat de lucre, que és la Fundació Francesc Eiximenis. Fundació creada exactament el 21 d'abril de 1989 a la ciutat d'Elx, per un personatge que inclús m'agrada avui recordar, Josep Lluís Barceló, que va ser la persona, el conseller d'Ensenyament, que després de 300 anys va introduir el català al País Valencià. Per tant, també voldria recordar a Josep Lluís Barceló. Bé, per tant, el temps de les arts ja no és del temps, és de la Fundació Eiximenis. El primer any van publicar 1.000 títols, exactament 1.000 títols, però ha hagut una sèrie de novetats que s'han fet a partir d'aquell moment. Per una banda, hem passat del que era inicialment, que només fèiem arts visuals, a 5 àrees, que són les que avui premiem: arquitectura, patrimoni, arts visuals, arts artístiques i música clàssica i actual. La veritat és que es convoquen per dinamitzar el sector cultural i, sobretot, per recordar al món cultural la situació difícil que està vivint. També aquests premis aporten una nova filosofia que segurament no és nova, és l'anterior, però que estem fent la realitat. Quina és? Per una banda, això ho convoquen les grans entitats civils del país, que són, per una banda, el món acadèmic, la Vives, 22 universitats de llengua catalana, per tant, les públiques del País Valencià, Catalunya, Balears, Andorra, Catalunya Nord i fins i tot a l'Alguera, al Sàcer, a Sardenya. Ho convoca, per tant, aquesta institució, més la Federació Llull, aquí presents, el president de l'Obra Cultural, d'Acció Cultural, i en representació del nostre estimat i estimadíssim amic Jordi Cuixart, Marcel Mauri. Bé, una vegada això, hi ha una altra qüestió, que és el suport dels governs. Aquí hi ha el suport del govern català, valencià, balear, andorrà, també de Catalunya Nord. L'únic suport que podem tenir, òbviament, és el Consell General dels Pirineus Orientals i l'Ajuntament de l'Alguer. S'ha intentat, com a model per a sempre ja, una estructura descentralitzada i equilibrada de territoris. En primer lloc, els jurats. Hi ha 8 nous jurats catalans, 8 nous jurats valencians, 8 nous jurats balears. El que està conscientment equilibrat la participació al territori, evidentment, a part d'Andorra i Catalunya Nord, però és un altre nivell. Hi ha, per una banda, això. Per altra banda, la concessió dels premis s'ha pogut fer centralitzat a Barcelona, València, Mallorca. S'ha pogut fer en 6 llocs del país: Palma, València, Barcelona, Andorra, Perpinyà i l'Alguer. Aquests premis es donaran el mateix dia i a la mateixa vegada. Que això què comporta? Comporta que havien d'intervindre seriament les televisions i mitjans de comunicació per connectar-ho. A hores d'ara estan totes les televisions, absolutament totes, les ràdios públiques i els mitjans de comunicació escrits i molts dels digitals. Això havia d'anar a fer-se el dia 15 d'abril, Dia Mundial de l'Art, però per raons de la pandèmia, evidentment 6
gales, són moltes gales a la vegada, s'ha hagut d'ajornar en principi al 20 de juny. Els locals, a més, tot té una intencionalitat, els locals que hem triat han uns locals importants de quan Madrid i París deien molt poc en aquests països nostres. Vol dir la Llotja de Barcelona, el Castell de Bellver a Mallorca, el cas d'Andorra, a la Casa de la Vall, que és la seu del Parlament andorrà, Catalunya Nord, el Palau dels Reis de Mallorca, 1280, i l'Alguer, el claustre de Sant Francesc, que és el millor gòtic català de Sardenya. En el cas de València, la Llotja no ha pogut tenir-la perquè és patrimoni de la humanitat i administrativament es complicaven les qüestions, i s'ha anat a un lloc que ja veureu que és espectacular, que és la capella bizantina o neobizantina de la Beneficència. Bé, la veritat és que estem contents de la rebuda de tots i del projecte. Torno a agrair a la Federació Llull la seva participació i dir-vos una última qüestió, que tot això es fa per esperonar i ajudar el món de la cultura. Però, sobretot, aquest acte no tindria sentit si no fos el naixement d'alguna cosa nova. L'acte que era segurament molt important, Danés farà un treball extraordinari, però hauria de ser l'acte fundacional, i és el que esperem que la gent prengui consciència, de crear una estructura permanent on estiga tota la cultura catalana, no a trossos, com fem sempre, que la gent d'Alcoi no sap què passa a Manresa, la gent de Manresa no sap què passa a Maó, etc., que ja ho sabeu massa, sinó unitària. Per tant, cohesió interior i a la vegada internacionalització. Per tant, el projecte és internacionalitzar la cultura a través de l'anglès. Per tant, tota aquesta web estarà en català i en anglès. És un tema, evidentment, el que estem dient, es diu ràpid i té moltes dificultats, però estem acostumats a superar moltes dificultats i, sobretot, en la col·laboració de tots que esteu aquí, jo crec que podrem aconseguir-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Eliseu. Aquesta convocatòria dels premis ja ha reunit més de 500 projectes inscrits, 39 d'arquitectura, 66 de patrimoni, 182 d'arts visuals, 114 d'arts escèniques, 56 de música clàssica i 75 de música popular. Tenim un vídeo on alguns dels membres del jurat ens parlaran del premi i ara tot just el podreu veure. Que un mitjà com el Temps de les Arts tingui la iniciativa pròpia de produir uns premis és una forma de retorn a la societat. És un reconeixement des del mitjà cap a la societat i com que són uns premis en què hi ha un jurat de reconegut prestigi, també és el sector escollit, en aquest cas el patrimoni, que retorna en un determinat projecte aquest valor afegit, aquest reconeixement tant del mitjà com de la societat. De fet, els artistes, i en aquest cas musicals, seran uns dels col·lectius que més han patit i que més patiran aquesta crisi. Per això és molt important, ara més que mai, reconèixer la seva feina, cuidar-la, promocionar-la i divulgar-la. Això al final un idioma és una cultura. És a dir, hi ha una manera d'exercir la cultura catalana que és a través del parlar català. I les arquitectures que parlen català també es noten quan parlen català. Fins i tot, és a dir, ja sabem que els totxos són muts, però és igual, els totxos també tenen un idioma. L'arquitectura també té un idioma. I reconèixer aquesta arquitectura i sobretot reconèixer-la un altre cop des de la globalitat d'aquest territori és una cosa molt, molt important. La idea és que doni una gran visibilitat a tot el teatre dels països catalans, és a dir, de Catalunya, el País Valencià i les Illes Balears, i un premi d'aquesta mena és una cosa que no existeix. El Temps de les Arts té un compromís amb la cultura i amb les arts visuals que segueix dia rere dia. Els mitjans de comunicació especialitzats, com és aquesta revista, és l'altaveu que precisament necessiten. I ara parlarem amb l'Ariadna Mas, que li volem preguntar quines són aquestes categories dels premis. Aviam, aquestes categories dels premis, com ja havia apuntat l'Eliseu i una mica el que heu pogut veure en aquests vídeos, són categories que coincideixen molt, completament amb les seccions del portal del Temps de les Arts.
que d'alguna manera aquests premis neixen a partir del portal del Temps de les Arts. Aquestes categories són les d'arts visuals, arts escèniques, arquitectura, patrimoni, música clàssica i música popular. Aleshores, hem rebut projectes molt heterogenis i de tipologies molt diverses, amb projectes a tots els territoris. La convocatòria ha sigut molt equitativa i, per exemple, amb arts visuals hem tingut de totes les disciplines, d'arts plàstiques, de fotografia, d'instal·lacions, de videoart, etc. D'arts escèniques, projectes de teatre, de circ, de dansa. Dins de patrimoni, dins d'arquitectura, hem rebut projectes de nova planta i de rehabilitació, alguns més artístics o poètics i d'altres més constructius, com si diguéssim. I de patrimoni, projectes de recerca, d'investigació, de restauració, etc. I de música popular, de música clàssica, de totes les vessants. Aquí estaria la música antiga, la música clàssica i també la música contemporània, i de música popular de tots els gèneres, des del pop, el rock, el jazz, l'indie, fins a la música electrònica, amb un llarg etcètera. Aleshores, els participants que han pogut optar a aquests premis han pogut ser tant persones com entitats públiques o privades. Aleshores, hem rebut projectes d'artistes, de galeristes, de museus, de directors de teatre, de discogràfiques, de cantautors, de grups musicals, molt heterogeni tot això. Llavors, aquestes categories han estat molt equilibrades, com ja deia l'Eliseu, en tots els territoris, de manera que aquests premis al Temps de les Arts podríem dir que són com els primers premis nacionals perquè aixopluguen a les arts i a tots els territoris. Fins ara potser hi ha hagut més premis de tots els territoris en temes de literatura, però que aixopluguin totes les arts, penso que aquesta és la singularitat d'aquests premis. I ara ens agradaria que ens xerrassis una mica del jurat i de la participació en aquests premis. El jurat, aviam, com podeu veure també, tenim un jurat format per 31 persones, tots ells professionals, tots ells molt especialitzats i molt qualificats dins de cada sector. I aquest jurat també hem procurat que sigués molt equilibrat en tots els territoris. Vull dir que, per exemple, en arquitectura tenim representants dels col·legis d'arquitectes d'Andorra, de la Catalunya Nord, de València, de Catalunya i així en tots els àmbits que hem comentat ara de les categories. Aleshores, aviam, no anomenaré ara tots els membres de jurats, ho podeu trobar això en el web i allà també podeu trobar el seu currículum, però també ja hem procurat bastant que hi hagués una equitat generacional i també de gènere, vull dir que tenim homes i dones i de diferents edats. Tots ells un jurat molt prestigiós i variat. Sí, sí. Quin és el premi? El premi, aviam, per cada categoria es dona un guardó i 2 accèssits. Aleshores, en el guardó hem demanat a l'artista i escriptor Pere Jaume que dissenyés un premi que tingués molt a veure amb el nostre esperit també d'aquests premis i del Temps de les Arts, de col·lectivitat, de connexió amb la terra i també de sostenibilitat. Aleshores, no us puc desvetllar quin és aquest premi que ha dissenyat el Pere Jaume, perquè es donaran aquests premis el dia 20 de juny en un acte de lliurament que també l'hem encarregat a Lluís Danés, la seva direcció artística, però sí que us puc dir que és un premi molt especial.
Aleshores, també dir-vos que estem supercontents amb la participació que hi ha hagut en aquests premis, perquè no només s'han presentat 532 projectes de tots els territoris i considerem que és una participació molt alta i molt exitosa en el sentit que és la primera vegada que convoquem aquests premis, també pel moment que estem vivint de pandèmia, i valorem molt el que hagin participat gent de tot arreu, des de les poblacions més petites fins a ciutats grans i de totes les categories. Molt bé, Ariadna, moltes gràcies. L'acte de lliurament dels premis, dirigit pel director de cinema i guionista Lluís Danés, que recentment ha rebut 5 Premis Gaudí per la seva pel·lícula La vampira de Barcelona. L'acte tindrà lloc el diumenge 20 de juny. Se tracta d'una entrega de premis excepcional, marcada, com tots i totes ja sabeu, per les necessitats d'adaptar-se a la pandèmia, però també amb l'ambició d'arribar a tots els punts del territori. Per aquest motiu, els premis s'entregaran en 6 indrets destacats, com deia abans en Eliseu, que són la Llotja de Barcelona, el Castell de Bellver a Mallorca, l'Església Neobizantina de la Beneficència a València, el Palau dels Reis de Mallorca a Perpinyà, la Casa de la Vall a Andorra i el Claustre de Sant Francesc a l'Alguer. I ara connectarem amb en Lluís Danés, que precisament està de rodatge a Palma, veiem la seu de Mallorca de fons, i te volia demanar, Lluís, què ens pots explicar d'aquest format singular de l'acte de lliurament dels premis? Bon dia a tots. Fent un rodatge que és un collage. És una manera que durant aquesta entrega de premis, aquest format televisiu excepcional, constantment estiguem saltant de territori a territori, que els accents i que les músiques i que les gents se'ns vagin mesclant durant tota l'estona. Serà una barreja no només quan estiguem al Castell de Bellver o quan estiguem a la Llotja de Mar de Barcelona, etc., sinó durant tota l'emissió, els accents, els ritmes, les persones aniran entrant i sortint d'aquests territoris. És una mica com un fil d'Ariadna que anirà lligant a través de la cultura a aquests llocs. Molt bé, Lluís. Moltes gràcies per la teva intervenció, per haver-te connectat des del mateix rodatge, perquè te veiem que estàs en ple rodatge. Sí, aquí estem. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres avui i molts ànims amb el rodatge. Seguirem, és un plaer, és un viatge meravellós. Moltes gràcies, Lluís. Adéu. Aquest acte de lliurament tan singular que ens explicava ara en Lluís se podrà veure i seguir de manera simultània per les televisions dels territoris de parla catalana, és a dir, TV3, a Catalunya Ràdio, a IB3, a Punt, a la televisió d'Andorra i al GE Català TV. Ara hauria de parlar el Jordi Montanya, però com vos han dit no ha pogut venir. Aquí sí que volem destacar la importància que les universitats donin suport a projectes culturals com aquest, i en Jordi, com que no ha pogut venir, sí que ens ha deixat unes paraules que jo ara vos llegiré, que diuen així: la xarxa Vives d'Universitats, compromesa amb el procés de construcció i de desenvolupament econòmic i social d'aquesta regió transfronterera de l'Europa mediterrània, formada per una comunitat humana de més de 13 milions de persones, no pot fer més que sumar-s'hi i donar suport a la iniciativa. Les universitats de la xarxa Vives som i serem un aliat natural d'institucions i agents
que fomenten la cultura en els nostres territoris i participarem, com fins ara, en la transformació de la cultura contemporània, fomentant el sorgiment de noves idees i formes d'expressió i aportant la visió crítica i la vocació científica inherent a la nostra naturalesa acadèmica. Així doncs, per primer cop, uns guardons que a la fi superen fronteres estatals i autonòmiques i que reconeixen la creativitat i la innovació de tots els territoris de parla catalana. Volem agrair el suport de la xarxa Vives i ara sí que ens agradaria entablar una petita conversa, aprofitant que tenim aquí en Josep, en Anna, sí, no m'he equivocat, i en Marcel, i una mica per què la federació està aquí i per què aquesta col·laboració i una mica que ens expliqueu el paper de la federació i de les diferents entitats en aquests premis. Jo crec que el paper de la federació... Disculpa, que s'ha enganxat tanta cosa. El paper de la federació i la participació és del tot lògica, no? Les tres entitats ens dediquem a tot el que heu estat explicant fins ara, a la defensa de la llengua catalana, a la cultura com a motor de canvi de la societat i de les polítiques, i el país el tenim clar i la nació completa també. I per això, més enllà dels particularismes i del treball que podem fer en cadascun dels territoris, som Federació Llull i treballem per la nació completa. Per tant, és un goig poder estar ací, poder participar en aquest projecte que internacionalitza la nostra cultura i que enderroca, almenys simbòlicament, les fronteres imposades. I, per tant, un plaer, una satisfacció i llarga vida al Temps de les Arts. Molt bé. Sí, reprenent el que deia Anna, la presidenta d'Acció Cultural del País Valencià, i pensam que la implicació de la Federació Llull és una conseqüència pràcticament lògica i inevitable en aquest projecte. Projecte que permet posar en el mostrador, mostrar en conjunt, per primera vegada, com dèiem, el potencial d'una cultura catalana compartida per tots els territoris que en distintes maneres, distintes institucions, societat civil, ens hem implicat en aquesta primera convocatòria, i Federació Llull com a entitat que agermana a les tres principals entitats que cada territori lluitam amb aquests tres eixos de llengua, cultura i país. M'afegeixo a les paraules de l'Anna i d'en Josep de Luís. La Federació Llull, la seva raó de ser és exactament aquesta i, per tant, té tot el sentit que hi siguem, tot el sentit que des dels tres territoris, de les tres entitats que fem aquest treball conjunt, teixim aquestes oportunitats per tal de poder mostrar la potència d'una llengua que ha superat els 10 milions de parlants, aquests reptes compartits que evidentment tenim en la cultura i també en enfortir aquesta llengua comuna i evidentment també una història compartida i un futur per escriure plegats. Per tant, en aquest sentit hi som, i a més un fet inèdit com és que totes les televisions d'arreu dels països catalans al mateix moment ofereixin aquest programa. Creiem que també és molt significatiu i que també mostra signes dels temps. Darrerament hem participat també com a Federació Llull, per exemple, en l'emissió de la pel·lícula sobre Guillem Agulló, però aquesta vegada aquest projecte va molt més enllà amb totes les seves expressions de l'art i no només amb les tres televisions de Catalunya, el País Valencià i les Illes, sinó també arribant a l'Alguer, a Andorra i a la Catalunya Nord. Per tant, evidentment, no podíem no ser-hi amb una iniciativa com aquesta i, evidentment, de la mà de l'Eliseu. Molt bé, moltes gràcies per les vostres paraules. Aquesta col·laboració entre la Federació, la xarxa Vives i el Temps de les Arts s'ha concretat amb un manifest, que és una crida també a les institucions i a la societat civil
perquè en un moment d'emergència en què la cultura ha de jugar un paper clau, el Temps de les Arts i la Federació Llull, que està formada, com ja hem dit, per Acció Cultural del País Valencià, Sobre Cultural Balear i Òmnium Cultural, i la xarxa d'universitats vives impulsen la signatura del manifest per una nova cultura compartida i oberta al món, i ara en aquest punt tenim aquí en Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium Cultural, i una mica perquè ens parlessis una mica d'aquest manifest. De fet, no podem parlar de la Federació Llull i d'aquest manifest que impulsem i d'aquest projecte sense tornar a recordar, com feia abans Eliseu, Jordi Cuixart, que és el president no només d'Òmnium, sinó també de la Federació Llull, gràcies a la confiança també dels companys, dels germans d'Acció Cultural i d'Obra Cultural. I, per tant, recordar també en un dia com avui, en un esdeveniment com aquest, que en Jordi Cuixart ja fa 3 anys i mig, més de 3 anys i mig, que està injustament empresonat, precisament per això, per ser el president d'Òmnium i a la vegada per representar aquesta lluita compartida per un país que ens representi a tots i a totes. Ho dèiem ara, la Federació Llull s'implica en aquest projecte perquè és un moment també en què la cultura ens ha de donar les respostes davant d'una crisi social, sanitària, econòmica, també democràtica, malauradament, que patim arreu dels països catalans. Una crisi que sí, que no hi entén de territoris ni de fronteres, però que ens afecta d'una forma intensa a tots els que som aquí. I per això aquests primers premis culturals, amb aquesta vocació àmplia, amb aquesta mirada de la cultura des d'aquesta transversalitat, doncs creiem que mereixen aquesta aposta. I precisament aquest manifest que ara feies referència el que busca és posar al centre de l'agenda, al centre de la situació que vivim en aquest país, la cultura com aquesta resposta, com la manera de poder sortir-nos-en com a societat. Dèiem, aquesta triple crisi social, econòmica, sanitària, també democràtica que tenim, sumada a una situació institucional i política que fa moltes dècades, malauradament, que també patim a tots els territoris, més enllà que en aquests moments hi puguem tenir uns governs que poden ser sensibles a algunes qüestions, però que de ben segur cal seguir lluitant per tots aquests reptes que tenim, perquè s'ha demostrat que tenim un país que és fràgil, tenim uns territoris que han patit moltíssim, estan patint molt, i per això creiem que la cultura, i així ho diu el manifest, ha de fer d'eix vertebrador d'aquesta resposta per tal de construir una societat que sigui avançada i adaptada als nous reptes que tenim. I cal que de forma urgent es posin les bases per l'impuls d'un nou moment històric en tots aquells territoris que compartim passat, però també compartim sobretot futur i compartim aquesta cultura i aquesta llengua. El manifest parla també, recorda aquelles paraules de Fuster que deia que la cultura és un patrimoni comú i és la base per un futur també en comú. I per això des d'aquesta premissa que llancem aquesta crida amb aquest manifest per una nova cultura compartida i oberta al món, perquè entenem que la cultura és el nostre capital, perquè entenem que l'art és la vida. I deixeu-me acabar amb unes paraules del president de la Federació Llull, en Jordi Cuixart, que diu així, precisament fent referència en aquest manifest i en aquesta iniciativa. Diu, volem seguir enriquint plegats els nostres imaginaris i per això aquests premis neixen de la vocació per fer de l'humanisme el principal centre de gravetat en el nostre dia a dia, especialment en l'actual canvi de rasant, perquè enmig d'una pandèmia que aguditza els estralls de moltes crisis i amb uns valors totalitaris plenament socialitzats, l'esperança de les pròximes generacions depèn de la cultura. Amb aquesta crida, per tant, de Jordi Cuixart, amb aquesta crida de la Federació Llull, a sumar-nos, a que tothom pugui signar aquest manifest, que diria que ja està a la pàgina web, o hi serà ben aviat, per tal que això, que tothom vulgui afegir-se en aquest manifest per una cultura compartida, que ens explica com a col·lectivitat, que ens explica com a països catalans i des d'on creiem, des de la cultura, que trobem la resposta davant aquesta situació que patim. Moltes gràcies, Marcel. I això, recordar-vos que el manifest se pot signar, ja l'han signat més d'una 80 de personalitats i el podeu signar a la pàgina web del Temps de les Arts. Arribats en aquest punt, agrair totes les vostres intervencions que hagueu vengut i sí que ara donarem pas a les preguntes dels periodistes
I la primera és si els premis seran anuals. La idea és que sí, no? Podeu contestar o l'Eliseu o tu. Sí, conté. No ho sabem encara. A veure com acaben aquests. I és possible que, evidentment, si acaben com imaginem, hi hagi una demanda també de les institucions de continuar. Però, com ha dit Ari, de fet, són els primers premis, diguem-ne, nacionals, on està tothom, i també seria una llàstima que en la bona acollida que han tingut defraudàrem a la gent per al pròxim any. Ha tingut una acollida immillorable per part d'institucions, per part de participants, per part de la federació de tots els ajuntaments, la Federació Valenciana de Municipis, la Balear, les dos d'aquí dalt, vull dir, està tothom per primera vegada. També seria una llàstima perdre el tren aquest. Intentarem no perdre'l. Molt bé, moltes gràcies, Eliseu. I aquesta pregunta segurament la respondràs tu, Ari, és si a l'entrega de premis, què fareu en el cas de Barcelona a la Llotja de Mar? Què farem? És que això no es pot explicar... Perdona. Això no es pot explicar perquè és sorpresa. Tot el que està fent el Lluís Danés aquests dies, o sigui, el que sí que us podem avançar és que serà un programa d'1 hora que es passarà per totes les televisions en simultani de tots els territoris i que es lliurarà un premi en cada una d'aquestes ciutats que hem anat citant i no us puc explicar el programa perquè tot això és sorpresa, però sí que us puc avançar que és com un viatge per tots els territoris i els llocs més emblemàtics que hi ha per tot. És com un gran viatge per tots aquests territoris. I també el que és molt singular de la proposta del Danés i original, a part de tot aquest tema en simultani, és que hem anat més enllà amb la participació de les persones que han presentat projectes en els premis, sinó que tot el que està fent aquests dies i gravant el Lluís Danés està comptant amb la participació de moltíssimes i centenars de persones, que per això no us ho volem explicar, però hi ha una participació, o sigui, estem davant d'un projecte totalment coral, col·lectiu i molt en la línia del que estem fent amb aquest projecte. De fet, una de les altres preguntes és que és un format de gala molt ambiciós i la pregunta és si participaran artistes, companyies... Sí. Aviam, a mi la paraula gala no m'agrada, però és un acte de lliurament dels premis en el que, com us deia, hi participaran artistes, cantants, ballarins i tota mena de creadors. O sigui que, de fet, els premis no només són un projecte, una crida a la creació, sinó que en ella mateixa ja és creació. Molt bé. I no sabem si podeu, però podríeu concretar una mica el perfil dels participants sense fer spoilers de guanyadors? Es pot dir? Eliseu, explica una miqueta de València. No, explica una mica de València. Algun cor o no sé. Se'ns enfadarà el Danés, però... Està preguntant pels guanyadors, no per l'espectacle. Tu deies que una mica el perfil dels guanyadors. I ara jo Tu que eres la directora te toca a tu. el perfil dels guanyadors. Dels guanyadors. No, això no ho podem. Si podeu concretar una mica el perfil dels participants sense fer un spoiler de qui ha guanyat, com si diguéssim. En els participants sí que podem dir-vos que hi ha projectes de petit format a projectes de gran format. O sigui que l'esperit també del Temps de les Arts i d'aquests premis és que és tan important el petit com el gran, les petites poblacions com les grans ciutats, els petits projectes com els grans projectes. Aleshores, hi ha projectes molt alternatius i d'altres com més... És que tampoc vull explicar massa. Sí. Per exemple, un projecte, que no dic si és guanyador o no, ho dic perquè veieu el marc, és arqueològic, les fosses comunes d'Alacant. I tot l'equip de gent que està treballant tenen el que han de treure per trobar els cadàvers. Fins i tot es premia això, patrimoni, patrimoni. En arts visuals és una altra història.
que ens renyaran. Ho dic perquè veieu una riba. Perquè veieu una riba fins i tot. Molt bé. Ara, una pregunta més dirigida a Anna i en Josep. Són els primers premis que abarquen tot el territori i ens demanen què significa això per les vostres entitats. Tenint en compte que normalment País Valencià, Illes i Catalunya Nord i Alguer som com la perifèria, com viviu que... Dues qüestions. Des del nostre punt de vista, la perifèria és el Principat. Molt bé, sí. I avui, des de la Mallorca peninsular, que ens trobam, dir-vos que aquests primers premis que abasten el conjunt dels territoris que compartim cultura, nosaltres els vivim com una demostració de normalitat. Me reia darrere la mascareta perquè, efectivament, des d'ací a vegades se té aquesta visió. Per favor, canvieu la mirada. Per a nosaltres significa aquesta normalitat. La federació lluita i s'esperi de treball i el punt, diguem, més interessant per a nosaltres dels premis és que supera aquestes barreres artificials. Nosaltres som un mateix poble, som una mateixa nació i el que ens rebel·lem és contra aquest esquarterament del país. I mitjançant la cultura i actes com aquests tan potents i amb tanta visibilitat, el que intentem superar és això, aquest trossetjament que ens han imposat i que mai podem acceptar. És senzillament això. Que és, per separat, com dia un amic meu, catalans, valencians i balears per separat anem bé, cap problema, però potser junts anirem millor. I això s'ha vist justament estan tots els mitjans de comunicació. L'audiència d'entrada, només de premsa escrita, se'n va a més de 2 milions, només de premsa, sense comptar televisions, ràdio i streamings, que només l'streaming de La Vanguardia que ja l'ha assignat són 4 milions. Vull dir que això se'n va a una audiència per anar junts inimaginable. Per tant, junts són molt potents i això serviria per a moltes més coses, a part de l'art. Pel que fan els Premis d'Arts Visuals, com sembla també altres modalitats, s'han presentat tipologies molt diferents, d'edicions, exposicions, propostes individuals, projectes institucionals i iniciatives privades. Teníeu noció de la riquesa i diversitat d'aquest àmbit? A veure, per nosaltres ha sigut constatar amb l'alta participació i concretament amb les arts visuals sí que us podem dir que és on hi ha hagut més alta participació. Aleshores, d'alguna manera hem pogut constatar que la cultura en tots aquests territoris està molt viva, molt activa, malgrat la pandèmia i malgrat tot el moment que estem passant i que d'alguna manera és una mica el que deia el Marcel Mauri, que també són els que ens poden com guiar o a través de la cultura veure com sortim tots d'aquest atzucac. Llavors aquests projectes són com molt també transformadors, els que s'han anat presentant. Molt bé. Tots ells de molt alta qualitat, o sigui, tota la participació que hem tingut han sigut projectes d'altíssima qualitat. Molt bé. I Marcel, les entitats que duis una llarga trajectòria de foment de la cultura i les arts, la preocupació pel foment de la cultura i la llengua és un motiu per impulsar el manifest i quin paper pot jugar la societat civil amb tot això? Abans deia que hem superat els 10 milions de parlants del català i això és una notícia excel·lent, no? Gairebé que, evidentment, som una llengua minoritzada, però no som una llengua minoritària en el si de les llengües d'Europa, però, en canvi, l'ús social de la llengua en els 3 territoris, evidentment, oscil·la amb diferències a cadascun dels llocs, però la mitjana està aproximadament al 35%, per tant, vol dir que tenim molts reptes a l'hora de seguir fomentant aquest ús social i, com explicava molt bé l'Eliseu Climent, si per separat les coses ens van, depèn del moment, bé o malament, segur que junts ens pot anar molt millor en la mesura en què tenim aquesta potència. Per tant, evidentment, aquesta
preocupació per la cultura i per la llengua, però també des d'un punt de vista de l'autoestima, del que significa una llengua mil·lenària, una cultura que és la millor targeta de presentació que també que tenim al món, això ens fa molt forts, a la vegada que ens fa immensament feliços de poder-ho compartir i de poder-ho celebrar. I a més, aquest 20 de juny esperem que la situació sanitària estigui molt millor, per tant també serà una mica un esclat de vida, que és el que tots desitgem, i quina millor manera de celebrar la vida que fer-ho a través de la cultura i de l'art. Molt bé, Marcel. Si voleu afegir alguna cosa que no s'hagi dit o que tingueu ganes de dir... Tenim una última pregunta, perdoneu. Si volem superar aquestes barreres artificials del nostre poble, no hauríem d'insistir en la integritat de la llengua catalana i no fragmentar-la en denominacions diferents que potser responen a interessos polítics? La resposta breu és sí. La resposta llarga és que la societat civil pot espentar cap a aquest canvi, però, evidentment, ja voldríem nosaltres. Vull dir que se superara, que l'Estatut i que les lleis no tingueren una denominació, però sobretot el que demanaríem seria que la justícia espanyola no posara entrebancs i no s'aferrara a aquesta distinció de nom, que no de ciència filològica ni acadèmica, per a posar entrebancs en les relacions entre els diferents territoris. Per tant, sempre centrem la mirada en aquell que posa problemes perquè el país se relacioni, per a que la llengua tinga un ús normalitzat, perquè la llengua és la mateixa i això no està discutit ni acadèmicament, ni socialment, ni a ningú. Qualsevol que parla... Nosaltres el lema del 25 d'abril ha sigut per la llengua, la cultura, fem país, i si dius llengua, sols n'hi ha una, que és la catalana. Recordava, si m'ho permets, Nana i jo compartim professió d'advocats. Hi ha una frase, un concepte que usam molt, que és que els contractes són el que són, no el que les parts diuen que són. Aleshores, la llengua és la que és. Totalment. Moltes gràcies a tots per haver intervingut. Crec que no teníeu res a afegir. Jo vull agrair totes les intervencions que hi ha hagut avui i agrair també la col·laboració dels diferents mitjans que donen suport als premis, que ara vos diré quins són, que són TV3, Apunt, IB3, Catalán TV, Andorra TV, Catalunya Ràdio, Apunt FM, Ona Mediterrània, Ràdio Rels i la Ràdio Nacional d'Andorra. A banda d'aquests també hi ha La Vanguardia, El Periódico, l'Ara, El Punt Avui, El Levante, El Diari de Mallorca, Regió 7, El Segre, El 9-9, El Diari de Tarragona, La Veu, El Món, El de Balears, La Información, El Periódico Mediterráneo, Última Hora, Menorca és Diari, Núvol, Diari de Girona, Diari d'Andorra, El Temps, Amic, Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació, i la col·laboració d'ESMACBA, que avui hem pogut fer aquest acte aquí. I per part nostra ja està. Agrair a tothom la presència, les intervencions, i això, recordar-vos que podeu signar el manifest a la pàgina web del Temps de les Arts, i ja ho tindríem per avui. Moltes gràcies.